Salut bucodental i esport. Sabies que fer esport pot afectar la teva salut bucodental? Si ets esportista habitual, aquest vídeo t'interessa. Els esportistes tenen un risc més elevat de patir problemes a la boca i dents. Per què? Doncs per diversos motius. Durant l'exercici intens, la boca es resseca i la saliva es torna més àcida. Això facilita les infeccions i l'aparició de càries. I si a això li afegim begudes ensucrades, gels energètics o refrescos, el risc encara augmenta més. Per això, si fas esport de forma habitual, segueix aquests consells. Controla la teva salut bucal amb visites periòdiques. Segueix una alimentació equilibrada. Hidrata't correctament abans, durant i després de l'exercici. Cuida el teu cos i també la teva salut bucodental.